Doncs bones, avui estem aquí al carrer Nou, on un any més les escoles, algunes escoles gironines, participen a Temps de Flors. Avui ens trobem amb Pep Ametlla, un artista, no?, que ens explicarà una mica doncs, en què s'han inspirat aquests nois i noies de l'escola Ximenis i com ho esteu fent. Bueno, fem el que podem i ens hem inspirat una mica en, bueno, en els moments que estem vivint, no? Sortida d'una pandèmia, aquesta guerra. Treballem amb el color blanc com a símbol de la pau. És un projecte que s'ha generat i s'ha fet a partir d'un espai democràtic com és l'escola, amb la seva tutora i els mateixos nens. S'ha decidit una sèrie de paràmetres que són els, amb els que treballarem. El color blanc com a fons, la geometrització d'aquesta mena de geopolítica de banderes, doncs estan pintant una sèrie de banderes inventades o cercades amb aquestes identitats de països, i segurament es generarà un joc de colors com a banderes inventades que pujarà geomètricament, que és un dels projectes que treballem a l'escola amb arquitectura i geometria, es anirà pujant en dalt i això es anirà desfent, i llavors una sèrie de frases que ells han triat en diferents idiomes, doncs es farà una reflexió sobre aquests conceptes que deia. I quins materials heu utilitzat? Perquè per aquí veiem pedres, per allà que els arbres estan fets de què? De cartró, m'equivoco? No, aquests arbres són els que posa l'organització. Això em sembla que és DM. Suposo que és antihumitat, perquè si plou això s'anirà a fer punyetes. I nosaltres hem treballat amb una mica de reciclatge i la recerca de material. Vull dir, amb rierencs que han anat portant ells, pintura ecològica, algun reaprofitament d'elements de plàstic, cartró i tal, i intentar ser molt conceptuals. És a dir, l'important serà una mica la frase, el missatge, a partir d'aquest blanc de la pau i amb aquesta, diguem-ne, incertesa de com es desenvoluparà aquesta geopolítica de mapes a partir d'ara. Doncs moltes gràcies, Pep. Nosaltres anem ara a una altra escola que ens expliqui què faran. Doncs tal com he dit abans, ara em situo aquí en un altre tros, no?, del carrer Nou, amb Maria Àngels Arbocer de Belllloc Infantil. Molt bon dia, Maria Àngels. Molt bon dia i moltíssimes gràcies també per fer-nos visibles, no? Doncs explica'm, què feu aquí, qui ho ha fet i com ho heu fet? Doncs mira, a Belllloc Infantil treballem la cultura de pensament i és res més que fer pensar els infants. Llavors, en un dels passeigs científics que fem per l'escola, passeig científic és també un passeig pedagògic en el qual ells doncs, observen els arbres, observen el cel, la fauna, no?, els ocells que hi ha a Belllloc, i a partir d'aquí treballem doncs, temes matemàtics o d'adquisició de llenguatge. Doncs aquell dia el passeig científic va ser: quin dels arbres de Belllloc Infantil, de Belllloc, t'agraden més i per què? No? I per què t'agraden més? I llavors doncs, vam descobrir un ametller florit. Sí? Aquest ametller florit els va inspirar moltíssim perquè just estava en plena floració i llavors els va cridar molt l'atenció doncs, el rosa de la flor, i així hi van voler saber més i van descobrir que era una ametlla, que s'assemblava molt a un cirerer, i llavors doncs, van decidir que molt bé, que els hi havia agradat molt el que és l'ametller, però que es volien enfocar amb el cirerer, no? Perquè les cireres eren més bones que les ametlles, etc etc. És a dir, que és bonic també explicar que segurament darrere de cada projecte, no?, dels que aquí estem exposats, hi ha un projecte d'haver pensat el què. Sí, hi ha com aquesta història, no?, al darrere. Exacte. A més, després va venir el tema de com procedir, no?, de com faríem i reproduiríem aquest ametller, no? I una de les indicacions que ens donàveu també és que havia de ser en tema de reciclatge. A l'escola també tenim un altre projecte de sostenibilitat i llavors vam pensar, perfecte, no? Doncs ja unirem aquí tots aquests inputs que ens faran construir el nostre fruit, no?, la nostra idea. I llavors doncs, vam decidir que ho faríem amb un material doncs, que resistís les inclemències del temps. Alguns anys anteriors ens ha passat
Què ens ha passat? Doncs que ha plogut, que se'ns ha destrossat, i això també ens ha servit per, de la frustració o no, del fracàs, doncs, tornar a créixer i prendre unes experiències. Sí, això mateix també t'anava a preguntar, de quins materials estan fets, per exemple, l'arbre o les mateixes flors? Molt bé, mira, l'arbre, per sort, doncs, és el que ens faciliten els comerciants de la zona 1. L'hem pintat, mira, hem trobat un sponsor, Pintures Vic de Girona, que li vam demanar, no?, perquè, bueno, també, doncs, que a veure si ens podia col·laborar, i ens ha col·laborat amb la pintura, i ens ha col·laborat també, doncs, amb la pintura de les flors, i llavors, doncs, és, no sé si ho veieu, doncs, són els cartrons, no?, els envasats dels ous, eh? Llavors, els nens van portar també cartrons de casa, els pares, doncs, els hi vam dir, va, porteu cartrons, no?, que després també veuen que allò té una segona vida, i una segona vida, a més, doncs, molt bonica. Doncs moltes gràcies, Maria Àngels, et deixem aquí treballant, i bé, ja sabeu, una altra història d'un altre arbre d'aquí, del carrer Nou, a Temps de Flors. Més aquí, a Temps de Flors 2022, em trobo aquí a Plaça Independència, un dels llocs més coneguts pels gironins i gironines. Avui em trobo amb Joan Manel Guillén, autor, no?, juntament amb la seva dona, d'aquesta representació. Molt bon dia, Joan Manel. Hola, molt bon dia. Què ens podries explicar sobre aquesta representació? En què us vau inspirar, la teva dona i tu? Pues mira, ens vam inspirar una miqueta, ja riuràs, però ens vam inspirar en el comerç. I llavors tenim aquí com un mar blau a darrere, que són les rutes de comerç, i llavors hem fet aquestes quatre glorietes, que són elements vinculats, pues, a el que seria el comerç de tela, el de vidre, el de metall, i que viures. I per això, pues, en alguns llocs trobaràs pinyes, en un altre trobes unes galledes metàl·liques, hi ha suros, perquè no es pot posar vidre, però hi ha suros que representen el vidre, i és una miqueta, cada una d'elles que són diferents, pues aquesta idea, no? És el camí del comerç, i al final el comerç, que és una cosa que jo crec que hem de cuidar moltíssim també, perquè és una de les nostres banderes o ensenyes, no? I la veritat és que aquí a Girona és un lloc magnífic, i per tant és una miqueta aquesta potenciació. I ara, parlant una mica de flors, ja que és Temps de Flors, sí, quines flors podem trobar per aquí, i també tan colorides, no? Veig molt de rosa, molt de lila, té alguna, sí, bueno, algun significat en especial? O... Bueno, nosaltres hem triat, el mateix que hem triat una idea de projecte, també hem triat una idea de color, no? I llavors vam treballar en tot el que seria des de blau, lila i vermell rosat, però vermell al final el vam treure, i hem quedat amb aquesta combinació. I aquí hi ha, doncs, bueno, tens 10 o 12 varietats de plantes d'un tipus, de línia, i després de tipus tropical també pots trobar unes 10 més, no? I hem fet tota aquesta mena de barreja,
Verge i cada espai pues, és completament diferent. Hi ha cosa que és d'aquí, autòctona, i cosa que ja és tropical. Abans ens parlaves no, d'aquestes quatre glorietes. Ara què queda? Perquè aquesta tarda ja s'acaba, no? Sí, ara ja queda a l'acabat. A l'acabat ja és fer tot el tancat de cada una d'elles, acabar de posar, perquè hem fet una combinació, no sé si està arriscada, però també amb flor natural, aquí hi ha flor natural i planta, les dues coses, i llavors pues, estem acabant de posar ara en l'últim moment tot el que és la flor natural. Llavors s'acaba de tancar, mirar, fer el que diem a l'acabat, que és molt important, i sí, aquesta tarda, a mitja tarda ja té que estar a punt per ja qui vingui, encara que t'he de dir que porten, en aquest lloc tan cèntric portem dies ja plens de fotos, no? I tothom que passa per aquí pues, ja està començant aquest Girona Temps de Flors. Abans també estàvem parlant no, que és una localització tan coneguda, però que no sempre no, l'havíeu fet aquí. A veure si me pots explicar una mica aquesta història. Bueno, història, s'han fet coses sempre, no? Però aquest any se li ha volgut donar, jo crec, un relleu més important, no? Per ja dir, per tot aquest reconeixement a l'activitat comercial, a la zona comercial, no? I de fet és això que hem fet, doncs, s'ha fet un plantejament important, no? I bé, i aquí el tenim, quasi. I què representa per vosaltres, potser, o sigui, ser un dels autors no, d'aquest Girona Temps de Flors? Bueno, això és quasi una addicció, eh? Estar aquí a Girona és que, bueno, surts un any i estàs cansat, però ja estàs pensant en què farem l'any que ve, no? Per nosaltres és ja, bueno, ja portem molts anys venint aquí, la veritat és que és un goig, és un plaer estar aquí a Girona i disfrutem moltíssim, per tant, molta il·lusió. Jo crec que aquí la paraula de Girona és il·lusió. Això també t'anava a preguntar, i dic, quants anys més o menys portes fent Temps de Flors? Bueno, ja el primer va començar la meva dona i després ja vam estar els dos plegats, però jo diria que aproximadament la primera vegada que vam trepitjar Temps de Flors seria fa uns 20 anys. I com ha estat aquesta experiència al llarg d'aquests 20 anys? Bueno, fantàstica, jo crec que cada cop va més. Això és com l'adrenalina, no? Vull dir, cada vegada fas... Mira, cada any és un projecte nou i cada any comences de zero, pràcticament, fins a arribar a avui, que és a l'acabament, no? Per tant, il·lusió i bueno, anem fent cada any i ja dic, ja estem pensant que quasi l'any que ve farem i ja està. Encara no es pot avançar res, no? D'aquí l'any que ve, no, això és secret, no, no, això és secret. No, no, cadascú... Tu presentes un projecte i aquí, evidentment, hi ha una comissió de valoració, o sigui, tot és molt... Tot s'estudia molt, no? Aquí darrere no s'improvisa, es treballa tèdic amb l'Ajuntament, es treballa bé. Hi ha un cosa darrere tant de tècnics com de persones que no són de públiques, sinó, diguem, de privades, i jo crec que és aquesta barreja de públic o privada la que fa que al final tinguem aquest resultat als carrers. Doncs moltes gràcies, Joan Manel, us deixo per aquí treballant, i ja sabeu, la plaça d'Independència, aquí, a Girona, Temps de Flors. Thank you.